Això del cavall que et treus de matí, per quin motiu és això? Simplement perquè és un ego menorquina, negre, i si jo ho tragués més cap al migdia, però me tornaria rosa. I no me interessa que torni rosa, però és que sigui negre. Escolta, i com és que canvia així tan aviat? Fer el sol, és a dir, és com és que veia qualsevol cosa, i si li pega molt el sol, torna en rosa. I quin nom li has parlat? Fosca li he parlat. Fosca? Sí. I això? Això és... Bé, qui ho va triar, aquest nom? Ho va triar l'home que me la va vendre, ja venia amb el nom porat. Ah, va, va. No li vaig canviar. I ja té molt d'anys? Ara en deu tenir... prop de 5 en deu tenir. 5 anyets. I m'has dit que en menorquina, tu què li fas? Pegar bols i totes aquestes coses, també, com a Menorca. Quan va bé, eh? Ah, sí? Ja sap on va aquest ego. Sí. Cada dia li fas un poc això, no? No t'hi hem mentit, potser cada dia no. Però cada dos, ben segur. I ara l'hem de cepillar un poc. Sí, ara la cepillarem un poc. És el que toca, és un cuidador d'animals. I això. Ho ha de tenir bé. I aquest ego, quan dius que la vas comprar, o te vas vendre de Menorca, no? No, és a dir, bé, ha nascut aquí aquest ego. Ah, nascut aquí, però els pares, o sigui, seràs el menorquí. Sí, sí, ja van venir. Però sí, nascut aquí, sí. Ja la te van mandar per a la regada, o no? No, no, me la van mandar que s'havia fet poques coses. El que passa és que me l'he fet molt amic en el que me la va vendre, que és en Toni, i res. I la veritat és que també la vaig començar a regar, i això. Ah, l'has regat a tu, i tot? Sí, sí. Jo, és a dir, no m'havia tingut... m'havia dit, m'havia... m'havia anat a tocar, m'havia anat a colcar, però és a dir, el meu, no ho havia tingut mai. I vaig començar a tira-tira i les coses que no sabia els anava demanant i... I t'ha anat bé? I sí, i l'únic que volen... Això d'una feinada, diuen, no? Sí, l'únic que volen és feina cada dia. Feina cada dia, cada dia, cada dia, cada dia. I que no se faci por, has de poder tocar per aquí on toca... Han de conèixer l'amo, en aquest cas, que si no... Ah, sí, i has d'emplear molt de temps per arreglar, el que m'has dit. Perquè... La gent diu que està, jo dic que encara no està. Perquè això, en quina edat te varen explicar que toca, o que comencen a arreglar? Això vaig començar en els dos... En els dos anys... Ah, tenia dos anys. Sí, sí. En els dos anys... No, lo seu és que sigui... És a dir, lo seu és que l'ensenyis de ben petita, i així ja no t'acosta tant, perquè quan més gros té més força i va més... Sí, sí. I res, i van començar els dos anys, el vaig començar a arrendar un poc i que començar a veure cotxes i començar a veure gent i això. I un dia l'han fet terrossar. També? També deixar fer feina del camp? Sí, sí. Quan m'ho van donar compte ja anàvem en el carretet i això. Molt bé. I ara, doncs, hi vaig.